Hola, què tal? Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo avui us vinc a parlar de coses que m'han tingut obsessionada en els últims mesos. Li podríem dir preferits de tardor. Vale, no tenim cap tipus d'ordre, així que jo vaig comentant i ja està. La primera cosa que m'ha obsessionat és la Sally Rooney, en plan, molt. Vaig tornar a començar Normal People, que jo ja me l'he llegit, o sigui, ja sé que va, és boníssim. Ja sé com la història i tal, però bueno, sempre està bé tornar-lo a llegir perquè en físic no l'havia llegit mai i així puc anar marcant. He decidit marcar-lo en verd perquè això per dins és verd i llavors té molt de sentit. Passem a aquest necessari. És puto preciós, o sigui, l'esteu veient? L'esteu veient? Boníssim, és de Lolita ACM, us deixo aquí el seu Instagram. El porto amunt i avall tots els dies, agafo, ho tiro a l'altra bossa i ja està. Coses que hi ha al meu necessari. La B12, caretes, això. Que maquillo jo, que són així. Pues, està bé. Tinc aquesta crema, que és pels eczemes. Tinc aquest, que és transparent. Aquest, que és xulíssim. O sigui, és un color. Ara per l'hivern, bueno, a mi me queda molt bé. Considero. També coses així, us estic dient el que més m'agrada, perquè clar, si els porto a damunt és perquè m'agraden. També de Gloss tinc aquest, que és el lip, bueno, és un lip oil, que també hidrata amunt. No m'agrada posar-me'l molt seguit, perquè llavors em queda rosa, i el rosa no és el meu color, considero els llavis. Però molt bé. Per una miqueta, per posar-me'l al matí, vale, per anar-me'l replicant durant el dia, no tant. Després, de Rimmel faig servir aquest, perquè el Lash Princess me sembla que és molt difícil de treure i aquest doncs no és tan waterproof i es treu més fàcil. I llavors me pentino les pestanyes amb aquest, que és del Kiko, de fa 4.000 anys, que està descatalogat i tinc el raspallet, m'agrada molt i llavors doncs me poso aquest i me pentino amb aquest. O sigui, aquests dos que els tinc des de fa 4.800 anys, o sigui, no estan caducats ni res, saps? En plan, estan bé, però m'agradaria anar-los gastant. Però clar, com tinc els llavis secs, no me puc estar posant això, perquè això ho has d'anar... O sigui, el meu llavi me l'he d'anar hidratant, i això com ho hidratis, se'n va. També porto eyeliners, que no em sé aplicar, només me'ls poso a la línia d'aigua de baix. Aquest Juicy Bomb de Peppermint, perquè me l'haig comprar a l'estiu, de Sweet Mint, perdó, i me venia de gust. O sigui, no era l'estiu, era el setembre, però encara feia calor. Llavors, mentalment era l'estiu. I res, aquest, que... Oc. Tenia dos que m'agradaven més els colors, però llastimosament els he perdut. Ho tinc tot aquí dintre perquè mai se sap quan pots necessitar alguna cosa. I també porto un desinfectant. M'he notat en certes ocasions que dic necessito desinfectant, pues el porto sobre sempre. En següent cosa, el meu estuig que hi trobem aquest subratllador verd, que em torni boja perquè no sé, aquest color és un sage green preciós quan subratlles, que és el que faig servir per subratllar Normal People, i aquest boli me'l vaig tornar a comprar, simplement perfecte, o sigui, va fluidíssim per escriure així a mà, és perfecte. Així que intentaré no perdre el tap perquè aquest boli, quan perdis el tap, se seque i no va, saps? I aquest boli és l'amor de la meva vida. Per boli blau. La punta és super fina i escriu molt bé. El llapicet de l'iPad, que va molt bé per exemple, la morfologia, que analitzem textos, categories gramaticals, doncs va molt bé fer a l'iPad, per no tenir 800 fotocòpies que sempre perdo. Llavors ho tinc tot a l'iPad amb el GoodNotes, que sí, vaig comprar el GoodNotes, i va molt bé, la veritat, el recomano bastant. Busqueu llapis iPad i són els que tenen la punta així. Hi ha moments de la vida en els que el soroll em molesta. Vull concentrar-nos que... Vull com... aïllar-me i que no molesti ningú. Llavors, els taps van molt bé per això. I jo tinc aquests que són de Loop, que me'ls va recomanar la meva bestie. I van molt bé. Es posen supercòmodes perquè, clar, jo primer vaig comprar aquests perquè vaig pensar, no em gastaré una pasta en taps si veig que no els faig servir. Llavors, em va costar molt aprendre-me'ls a posar i, de fet, me'ls he posat amb una orella i a l'altra no. Però vaig veure que sí que em servien i aïllen una mica. I després vaig trobar aquests,
Bueno, me'ls va ensenyar la Paula. I van molt bé. Te'ls poses així, t'estires una mica l'orella, en plan, fas així i vas girant una mica fins que de davant no, de davant no s'ha de veure, saps? Com la meva orella és tan petita, doncs de vegades sí que es veuen. I ja està. Una altra cosa és el journal. La veritat és que el faig servir com per tot. El faig servir tant per fer journaling com, que no us ensenyaré, com per fer apunts de la uni, en plan. Havia de fer un vídeo per literatura i aquí em vaig fer el guió. Per català també havia de fer un treball i em vaig fer aquí també guions. Vull dir, és una llibreta que faig servir com per tot. També doncs, faig journaling, em faig la llista de coses que s'han de fer aquell dia o aquella setmana. El preferit durant els últims mesos ha sigut Cantos de la muntanya balla, que últimament se m'està passant l'obsessió, però me'l vaig llegir xulíssim. Tinc unes ganes de comprar-me'l importants, perquè el vull tenir. És un llibre que trobo qualsevol persona que se senti lligada a la natura, el món rural, no sé què, llegiu-vos-el. O sigui, llegiu-vos-el perquè us encantarà. Aplicacions, vinga. Deixaré aquí captura de les aplicacions que més estic fent servir últimament i que crec que us poden servir. La primera es diu Hàbit i va molt bé per registrar els teus hàbits i és supermotivador perquè et surt com els foguitos de Snapchat de la ratxa de dies. Pues te surt i quan veus que ho has fet 16 dies i avui no ho estàs fent, ho fas. Perquè si no, trenques l'estric. Llavors, a mi m'agrada molt i té un widget que la veritat és que et surten com tots els dies de la setmana i si ho has fet aquella setmana. I també ho pots posar de widget a la pantalla inicial, que això m'encanta de la nova actualització. O sigui, el de posar widgets a la pantalla inicial m'agraden molt, el de l'hora que es pon el sol, el del Forest i el de Hàbit. Després, també hi ha un widget que és una to-do list, que jo la tinc al journal, però com que el journal el porto a tot arreu, doncs la faig al journal i m'entro a l'aplicació que està de la llista i et surt al mòbil. I és super satisfactori anar tachant coses i veure que avance algo a la vida. No sé, a mi m'agrada molt. I el tens allà tota l'estona, en plan, està bé, te va recordant per si no hi penses. Una aplicació que és xulíssima, que la tenim amb les meves amigues, que és How Do You Feel, crec que es diu. La vaig descobrir gràcies a la Blissbeam, no sé com es diu, ara mateix el canal. Però bàsicament cada dia entres a veure com te sents, hi ha un munt d'emocions, has de tenir una mica d'anglès, estava en anglès. Hi ha un munt d'emocions i t'ajuda a posar paraules a les teves emocions i a més pots omplir què estàs fent, amb qui estàs, quantes hores has dormit, quantes hores has fet exercici i llavors et fan unes estadístiques que t'ajuden molt a veure patrons de quan dormo poc estic de mala llet. Solució, dormir més. Després, aquest collaret, podem parlar de lo fantàstic que és aquest collaret? Me vaig comprar per la Fira del Turró amb una paradeta que tenia el nom. Tenia l'Instagram. Us el deixaré aquí. Si el trobo, és moníssima. La vaig veure al matí i llavors vaig pensar, si a la tarda torno a passar i m'ho compro. I quedava aquesta que és preciosa, brilla amb aquesta pedra i és marronet el fil, que m'encanta el marró. Genial. I després també vaig comprar aquestes pedretes que hi ha dies que les porto d'arrecada, hi ha dies que la porto al segon forat, hi ha dies que no la porto. Però són boníssimes, no sé, m'agrada molt el vermell. O sigui, crec que el vermell amb el marró... Què més? Ja que estic parlant així com de complements, el jersei aquest, que és una jaqueta. Crec que la porto aproximadament cada dia. O sigui, l'hauria d'anar rentant. Té... això... caputxa. Joder, no sabia dir caputxa. Però normalment no la poso. Però va molt bé, o sigui, per anar per casa, xulíssima, per anar a la uni, xulíssima, per anar a treballar, xulíssima. Me la vaig comprar pel Vinted, me va costar 4 euros, més els gastos d'envío. I m'ha venit una etiqueta i valia 18, o sigui, li vaig donar una segona vida i a sobre em vaig estalviar diners. I per cert, he estat molt addicta a comprar roba al Vinted. Seguiu-me al TikTok perquè quan estigui neta la roba, que suposo que serà aquesta setmana, us faré un haul al TikTok. Així que seguiu-me al TikTok. M'encanta, perquè la tinc tot el dia posada, la llumeta aquella del... que fa com sunset, com la posta de sol.
xulíssima també. Us deixaré imatges de jo amb la làmpara. No sé, o sigui, l'utilitzo bastant perquè la meva habitació no té finestres. Llavors he d'estar sempre amb llums. I aquella m'agrada molt perquè sempre que la poso és com per fer coses per desconnectar. Llavors associo, o sigui, vull que el meu cervell associï la llum aquesta a tranquil·litat. Un altre preferit que no puc no comentar és anar a fer el vermut el diumenge. O sigui, m'està encantant anar a la plaça, que faci sol, seure allí, que te toqui el sol, amb una Danfree Lemon, que és la meva beguda, no sé, des dels... fa 3 anys. 4... Sí, 3 o 4, no sé. Sempre demano el mateix. O sigui, més bàsica impossible. Però res, m'encanta. Parlant de Gramunt. La xocolata de Gramunt és que... perfecte, o sigui, si no l'heu provat, proveu-la. És, ara que ve la tardor, que fa fred, una xocolata... Més coses de Gramunt. Guillermo l'ha he estat obsessionadíssima. Me vaig llegir a l'estiu Itineraris interiors i després em vaig posar amb temps d'estrena que no me'l vaig acabar perquè es va caducar lo de la Bíblia i el vaig haver de tornar. Però bueno, ja el tornaré a agafar. És que me'l vull comprar en realitat. O sigui, estic esperant a que el reeditin, perquè ara ha sigut l'any Viladot i segur que es posaran a reeditar coses i, de fet, n'estan reeditant. Què tens d'estrena? El reeditaran? No sé. I a la meva uni van fer un simpòsit del Guillem Viladot. Va ser superdivertit anar i veure el meu profe de l'Insti allí fent una xerrada a la meva uni i parlant de coses de Gramunt i en plan, estat de Gramunt, perquè és molt divertit que hi hagi un autor al teu poble i que escrigui sobre el teu poble, perquè llavors fa un text sobre la Fira del Torró, tu te llegeixes just quan s'acabi la Fira del Torró i estàs allí en plan, sí, i ja està. Passem a música, 2 coses. Una playlist que es diu Yearning But It Feels Good o algo així, no sé, estic obsessionadíssima. I amb l'àlbum el nou àlbum que ha tret de Sousa, que és Fotogrames o alguna cosa així, crec, també, xulíssim. Són 2 moods bastant diferents, Les bambes noves, m'he comprat aquestes bambes, perquè les que tenia se m'han rebentat. Llavors me les vaig comprar així en plataforma. Són bastant còmodes. Va alegrar trobar-les en el meu número, que és un 36. I res, molt còmodes. Tenia 2 carències, sabata blanca esportiva i plataforma. I vaig veure aquesta sabata i vaig pensar, bueno, doncs té les 2 coses. I me la vaig comprar. Una cosa que m'ha encantat de la nova actualització de l'iPhone són els modes de concentració, perquè vaig descobrir que amb cada mode de concentració podies tenir la pantalla d'inici configurada, o sigui, la de desbloqueig, configurada d'una manera. I llavors tinc mode feina, mode atenció plena i el mode normal, són els que faig servir. I bueno, el de dormir, perquè no m'he vestit quan me'n vaig a dormir. Espero que us hagi agradat, que us ho heu passat bé durant aquesta estoneta, que hagueu descobert potser alguna cosa i res, això, no sé. Compartiu-me els vostres preferits. Gràcies per escoltar-me i ens veiem no sé quan. Però ens veiem més sovint pel meu Instagram d'estudi, llibres i lifestyle, que és iostucs, pel meu Instagram personal de persona que no se creu influencer, que és @sioban.03, pel meu TikTok, que és @sioban_03, crec. Per aquí a YouTube us podeu subscriure i donar-li like i comentar aquest vídeo. I llavors en faré més. El proper tindrà a veure amb llibres. Adeu!